La Biblioteca Lambert Mata ha acollit la presentació del calendari solidari que han portat a terme des del Centre d'Estudis Comarcals del Ripollès i l'Associació Fotogràfica del Ripollès. Un calendari per encetar un nou any, però sempre amb el record del passat. I la proposta va ser ficar 12 fotografies antigues que l'Agustí Dalmau, de l'arxiver, ens ha entregat el seu arxiu personal, i la idea va ser de fer una mica posar l'abans i el després, no? El que és fotografies que van, sembla que són des de 1905 fins a 1935, i ara pues, fer una mica la comparativa amb el dia actual. Vale? Hi ha diferents punts de vista i diferents... Bueno, i la idea era aquesta, sobretot la important és la fotografia antiga, que és la que ningú coneix, i la resta pues, és la fotografia nova per fer la comparativa. La idea que va sorgir de Camps té per objectiu unir i enfortir les diferents entitats municipals i comarcals. A més, dels 10 euros que val, es fa un donatiu de 2 euros a la Marató de TV3. Aquesta idea doncs, és una mica la voluntat de crear una mica de xarxa entre les associacions de la comarca, del poble, i doncs, afavorir aquest associacionisme de base, que poguéssim fer conjuntament una tasca interessant doncs, per poder recuperar història, però també donar vida a les associacions més antigues, ja més conegudes, potser com el Centre d'Estudis, i d'altres més noves que s'estan incorporant a la vida cultural de la comarca de Ripoll en aquest cas. El calendari està format per imatges antigues de Ripoll i pocs sabran reconèixer quins espais són actualment. Les dues entitats es mostren satisfetes amb la feina feta, ja que dels 200 exemplars impresos ja n'han venut la meitat.